La consellera d'Educació ha acceptat la dimissió del secretari autonòmic d'Educació, Guillem Estrelles, que va renunciar ahir al seu càrrec. Núria Riera ja se n'ha enduit el seu equip de confiança, encara pendent de tancar de forma definitiva el nou organigrama de la Conselleria d'Educació. Riera ha lloat la feina feta fins ara per Estrelles. De quina manera positiva poden continuar aquesta tasca tan bona que han fet i millorar, si és possible, de cara a un futur. Jo, evidentment, el senyor Estrella s'agraeix la seva feina, és una persona molt respectable i molt professional. També ha explicat que la carta enviada als centres educatius on s'aconsella continuar amb l'aplicació del TIL és per no alterar els horaris dels alumnes ni el material adquirit per les famílies a començaments de curs. En aquesta mateixa missiva, la consellera es compromet a resoldre l'actual situació tan de pressa com pugui. Que els projectes TIL són viables, que portarem tots els recursos que siguin necessaris i que ajudarem en aquells centres que no tinguin el projecte fet a que el facin. Núria Riera ha fet aquestes declaracions durant la jornada d'acollida dels auxiliars de conversa. En la seva intervenció ha rebut qualque xiulada. I què busca aconseguir que nostres alumnes... Els auxiliars de conversa arribats d'Estats Units, Regne Unit, Austràlia i França, entre d'altres, començaran a treballar als centres educatius i a les escoles oficials d'idiomes. Soy de los Estados Unidos, de Carolina del Norte, y voy a trabajar a la Escuela Oficial de Idiomas en Palma. Estudié en universidad en Granada y me gustó mucho. Y bueno, quería volver a España y había una profesora que me dijo, bueno, hay este programa que, bueno, mola y te va a gustar. Els centres disposaran enguany de 298 auxiliars de conversa, 142 més que l'any passat.